El projecte ICUT és un acrònim per Internet Creatively Unveiling Discrimination i la meta del projecte durant dos anys va ser d'analitzar com els joves es comporten a les xarxes socials i fer tallers pilot i també material didàctic al final dels tallers ajudant els joves a identificar formes de discriminació i prevenir-les i combatre-les si ja han passat. Això inclou tant coses com el ciberbullying, que ja es parla molt, com també coses més sutils, com estereotips, la manera com els joves es desenvolupen a les xarxes i es representen ells mateixos a les xarxes. Aquí, des de CEPS Projectes Socials, hem anat organitzant una recerca bastant poc intrusiva, mirant els Facebooks dels joves i mirant quina mena de material, informació, missatges, fotos pengen a Facebook. I des d'aquí hem fet un anàlisi, primer, mirant què és apte, què està bé, què és el que és conflictiu, què és el que realment és problemàtic. I després, amb uns grups de discussió amb joves i adults, professorats, educadors, especialistes en discriminació, hem estat avaluant aquest material i a partir d'allà hem fet uns tallers amb joves i també amb educadors per separat i també amb barresa, treballant aquest material. Hem produït un material que és el Pacte Educatiu contra la Discriminació Digital, que és gratuït, es pot descarregar des d'internet, també es pot demanar una còpia en paper des de CEPS Projectes Socials. I aquest material ofereix una manera de treballar la discriminació online, a les xarxes socials, però també de treballar-ho cara a cara amb joves. És una eina que hem elaborat sobretot enfocant un problema greu que ens hem trobat tant amb els educadors com amb els joves, que és que tots dos grups ens han explicat que els joves estan molt posats amb la tecnologia, però quan es troben un problema els hi falten les eines socials, i els adults que troben que no estan prou posats amb el tema tecnològic, amb les aplicacions, amb les xarxes, els hi fa gran i diuen que els joves estan molt més posats, però que sí que veuen que necessiten fer un acompanyament. Una cosa que ens ha sobtat molt és que els adults normalment tenim molt clar que als nens i als joves se'ls ha de fer un acompanyament quan van creixent. No deixaríem un jove agafar una moto sense haver agafat unes classes i ha fet un carnet. No deixaríem un nen pujar-se a una bici sense primer ajudar-li a que puja la bici i faci alguna cosa. Però a internet els hi deixem un telèfon i tu apanya't. No? I aquest pas és un dels molt importants. Ara, un cop que els joves ja estan, i sempre estan, vull dir que una de les coses també que hem vist que és impossible dir-los no vagis aquí, no facis allò, no et posis a Facebook, el que s'ha de treballar molt és el que també es treballa el dia a dia al carrer. Tu no t'agrada que t'insulten, no insultis una persona. No t'agrada que et diguin segons quines coses, no ho facis. I quan arribes a internet has de fer el mateix, has de ser respectuós, però a més has de tenir en compte que el que tu penses queda a internet per sempre. Per tant, les implicacions són molt més greus si fas una errada que aquesta errada no s'esborra. Un dels consells que vaig escoltar fa poc en una xerrada que em va agradar molt és abans de compartir o de reaccionar a un missatge, espera't un dia. Estem acostumats o ens estem acostumant a respondre, de reaccionar de seguida. És una cosa automàtica i el nostre món cada vegada va més ràpid i creiem que hi ha una necessitat d'en seguida respondre. Als joves, sobretot, els diria espera abans de pensar alguna cosa ràpidament, abans de respondre ràpidament i, sobretot, quan penses informació teva personal, fotos, adreça, nom, opinions fortes i profundes, fes-ho pensant abans. Principalment, interessar-se per el que fan els joves. També no és res de nou,
això no és només amb les noves tecnologies, sinó en general. Tenir aquest espai de dir què estàs fent o no entrar tant de què estàs fent, sinó què és això que estàs fent, que interessant, no sé què, explica-m'ho. Obrir un espai de que els joves ens puguin contar el que estan fent i que també puguin compartir el que estan fent online i deixar aquest espai obert. I l'altre, el que sí diria també als adults, interessar-se per les noves tecnologies. Tots tenim un grau diferent, està clar. Hi ha coses que realment no ens interessen tant com els joves d'estar sempre a l'última aplicació, però de tant en tant entrar en internet i mirar-se una xarxa com per exemple dels TICs i mirar quina és l'última moda, quina és l'última cosa que ha sortit, estar una mica al tanto, saber de què es parla, és molt important.